començarem ja a la part del Congrés i vam pensar tots plegats que volíem fer, en primer lloc, potser una taula de debat, volíem dir si volíem fer un cara a cara, al final vam pensar que era millor dir que fèiem una taula de debat sobre un tema que està molt bullint. Jo el que sí que us volia explicar, segurament molts de vosaltres ho coneixeu un conte molt antic, indi, amb el qual hi ha 6 cecs savis que sempre estan dialogant i xerrant sobre les coses, etc. I un dia es pregunten entre ells, ostres, hem sentit parlar dels elefants, vull dir, què és un elefant? I llavors, com que són cecs, no han vist mai cap elefant i se'n van amb un altre veí del poble i els diu, mira, aquí hi ha un elefant que és molt pacífic i que podeu anar a tocar-lo. N'hi ha un dels cecs que va molt ràpid i es topa contra l'elefant i llavors comença a palpar l'elefant i diu, ostres, jo crec que és com una paret de fang assecada. Un altre que va al costat va a poc i es troba amb els ullals i diu, jo crec que és com una espasa, i una espasa, jo diria que inclús és una espasa de marfil, i un altre cec, el tercer cec, a poc va i es troba en la cua i diu, ostres, jo crec que és com una corda molt gruixuda. Diu, no, el quart que estava també amb l'elefant diu, no, doncs això és mentira. Dic, s'havia trobat en la trompa de l'elefant i diu, no, jo crec que és com una serp, és com una serp aquest elefant. I el que estava al costat diu, no t'equivoques, és el que estava al costat perquè estava al costat de l'elefant a l'orella, diu, no, és com un ventall, és com un ventall. I el sisè cec, que era una persona més gran, amb una marxa lenta, amb una sifosis important, doncs toca la pota de l'elefant. Diu, no, esteu equivocats. És com el tronc d'una gran palmera. I comencen a debatre i tots diuen, ostres, no baixen del burro perquè cadascú d'ells ha palpat el que era un elefant. I tots ells realment en tenien una mica de raó. I en aquest sentit, jo el que tenim aquí, dos homes savis, en Marco Incidari i en Jordi Mascaró, i tenim un elefant que és els subaguts. I jo, en la seva experiència, el que ells hagin pogut palpar, etc., sí que vull que ens expliquin perquè nosaltres puguem copsar aquest elefant que va néixer als Estats Units a finals del segle XX, que es va fabricar per enginyeria de gestió i que ha emigrat a diferents llocs del món i també al nostre país en diferents ambients i que s'està desenvolupant de formes diferents perquè els ambients són com són i Darwin tenia raó. I jo, sense més, no sé el que vulgui començar a explicar-nos com veu l'elefant, doctor Incitari. A veure si se'm sent. Moltíssimes gràcies. A veure si, després d'aquesta introducció narrativa, si sabré explicar quina part he vist de l'elefant. L'he vist bastant directament, algú del meu equip, òbviament, encara més directament, perquè és qui ho fa cada dia, però igual potser se li hauria de preguntar amb ells també. Però agraeixo la invitació del president i de la Junta i, clar, me fa il·lusió explicar una de les primeres coses que he estat tocant des de la meva arribada al Parc Sanitari Pere Virgili el 2009, i és una experiència que ja portem anys amb això. La idea és explicar una mica els orígens aquí a Catalunya, com a mínim. No remuntaré
els orígens internacionals, encara que parlarem una mica de comparativa internacional, però realment les realitats són tan diferents que encara que el nom sigui el mateix, no és dir que sigui la mateixa cosa, que sigui el mateix elefant. A veure si aquí puc veure... Mirarem algunes referències internacionals, després explicarem d'un punt de vista nostre, intern, no? Perquè justament una part d'això és explicar quina part hem tocat de l'elefant, d'un punt de vista d'experiència clínica i d'experiència de recerca també, i finalment intentarem resumir una mica quines són les conclusions i a veure si enllacen també amb la visió del doctor Mascaró. Hagués pogut començar per moltes coses, però el que volia aclarir des d'un primer moment és que això no va d'UGA i subaguts, i sento molt perquè aquest matí parlant amb el doctor Ruiz això hagués pogut ser una pregunta per al debat, que podem debatir-ho, però del meu punt de vista no hi ha cap debat, és a dir, que les UGAs són unitats molt consolidades que tenen una evidència sobre efectivitat i eficiència absolutament clara, i crec que el servei que fan en benefici del pacient és claríssim per tot qui ha tingut pacients a les UGAs i qui ha treballat no està en discussió, per la qual jo fugiria d'aquest debat, que per mi no és el debat. Per mi el debat és les unitats de subaguts que aporten, sí poden ser complementàries, però segurament, almenys del meu punt de vista, no poden ser substitutives. Els orígens, com hem dit aquí, els orígens està clar, i penso que també en la meva experiència tinc la sensació que sigui un producte o un recurs que hagi nascut potser inicialment més per una exigència de gestió que per una exigència purament assistencial. Això no vol dir que sigui alguna cosa de dolent i especulatiu, és a dir, que l'exigència de gestió és també l'exigència de gestionar per al sistema sanitari, per tots els usuaris, els ciutadans, aquests problemes, és a dir, el fet que tenim un relativament petit grup de pacients, d'edat gran o molt gran, com veieu aquí, que està pressionant el sistema sanitari, els recursos del sistema sanitari, que són recursos que són finits, no són infinits. Per la qual es dona aquesta situació, són dades angleses, però aquestes eren dades espanyoles de la pressió deguda a l'envelliment, a les malalties cròniques sobre els hospitals d'aguts i sobre la primària també, i això també va coincidir en un moment de crisi econòmica, per la qual era molt difícil donar resposta a tota aquesta situació amb els recursos que es reduïen. Insisteixo, no és només una qüestió de dir com retallem i com estalviem diners, la qüestió és dir com donem servei, un bon servei si possible, als nostres ciutadans grans amb els recursos que tenim. I la meva sensació, jo no ho vaig viure des del principi, però crec que aquests van ser una mica els orígens per la qual es va gestar la idea dels subaguts en el nostre àmbit. També una mica comptant que en Catalunya, a diferència d'altres llocs, hi havia una xarxa d'atenció postaguda, el sociosanitari, que existia, estava molt arrelada i molt equitativament distribuïda arreu del país i funcionava molt bé. Per la qual, com comptar amb aquests recursos per donar resposta a tot el problema que hem dit, que era aquest. A algú li queda algun dubte sobre tot el fet que les UGAs i els subaguts no siguin en competició, o algú té dubtes? Ho discutirem després, no ara, però si algú té dubtes i penses que això podrien ser coses alternatives, que aixequi la mà. Estem tots d'acord, no caldrà ni fer el debat. Com veieu aquí, la idea era introduir-ho en un marc d'atenció integrada. De fet, quan van començar a treballar-ho dins del Pla d'Atenció, Prevenció i Atenció a la Cronicitat, es va marcar que el problema principal el teníem a urgència dels hospitals d'aguts, on hi havia una gran pressió per part dels pacients, i això seria la ruta que haurien de prioritzar, o sigui, derivar pacients directament des d'urgències dels hospitals d'aguts als hospitals d'atenció intermèdia, on es creaven les unitats de subaguts, però des del principi, des d'un bon començament, es va dir que en el temps, en els anys, i ja n'han passat 6 o 7, s'havia d'intentar reforçar la derivació directa des de primària o des de dispositius més de tipus ambulatori, tipus CUAPs, o sigui, centre d'urgència d'atenció primària, on existissin hospitals de dies o altres recursos, i reduir l'afluència des de les urgències, amb la idea que si intentem agafar el pacient en una fase encara més precoç de la descompensació, no cal que faci una transició necessària, es passi un temps d'urgències i després vagi a subaguts. És a dir, intentem cuidar-ho millor, sabem que quan es fan les coses en el moment menys urgent sempre surten millor,
i intentem evitar una transició innecessària que normalment per al malalt és perjudicial. Podem discutir si això s'ha fet, perquè la sensació és que hagin passat anys i el problema de les urgències queda el mateix i no s'ha evolucionat en aquest sentit. Nosaltres vam començar com a projecte pilot, el Parc Sanitari Pere Virgili per encàrrec del Departament de Salut, una experiència al 2009-2010, que després va ser publicada el 2012 en aquest article que teniu aquí, que no entraré en detall, eren 70 malalts aproximadament, que va estar publicat a la Gazeta Sanitària, que és l'òrgan de la Societat Espanyola d'Epidemiologia, i això també va ajudar i va servir una mica, com no hi havia moltes altres dades circulants, va servir per marcar els primers estàndards del departament. O sigui, el departament demanava bàsicament que molts d'aquests malalts, amb un temps relativament breu per lo que era la mitja estada en aquell moment, tornessin a domicili després d'haver estat a subaguts i sobretot que es derivessin relativament pocs a urgències, perquè això volia dir que hi havia una bona selecció i una bona efectivitat, fer transició subaguts-urgències seria el pitjor que pot passar, i que també se'n derivessin relativament pocs a altres recursos sociosanitaris. Això bàsicament perquè no fos una trampa, entre cometes, administrativa d'agafar un malalt a l'Hospital d'Aguts, passar-ho uns dies per subaguts i després passar-ho a convalescència i després a llarga estada i una mica també d'un punt de vista de gestió no facturar tants processos consecutius. El concepte de subaguts sí que és veritat que l'origen del nom segurament remunta als Estats Units. En aquest moment als Estats Units, quan parlen de subaguts, molt sovint parla de rehabilitació geriàtrica. Moltes unitats de subaguts en realitat són unitats més de rehabilitació. Jo hi veig molt paral·lelisme amb el que és el concepte de l'atenció intermèdia britànic, en el qual clarament hi ha un objectiu que és el 2. El primer seria l'objectiu de les conves, o sigui, evitar estades perllongades en un servei d'aguts quan el pacient ja no ho necessita, però el segon seria bàsicament el subaguts, és a dir, evitar ingressos innecessaris a l'hospital d'aguts, el que ells li diuen admission avoidance, per la qual és algo que també es fa en altres països, no és un producte exclusiu català. És veritat que cada context és diferent i en cada lloc s'ha muntat de forma diferent. Els britànics, en aquest cas els escocesos, també en aquest informe descriuen, i jo crec que és molt interessant, què pot aportar a una persona gran l'hospital d'aguts i què li pot aportar l'hospital de comunitat. Per ells l'hospital de comunitat seria un hospital més petits, normalment també en zones més rurals, en els quals molt sovint es fa atenció intermèdia com a ingrés. Òbviament, l'Hospital d'Aguts té un mandat molt clar d'alta eficiència mèdica, alts estàndards de cura, etc. I els hospitals comunitaris al Regne Unit acaben tenint entorns més adaptats, més orientats a les persones grans, però és veritat que moltes d'aquestes coses al final s'acaben barrejant. Hi ha aspectes com l'atenció multidisciplinària, la visió holística del pacient, l'atenció centrada en la persona, que ja no poden ser d'un recurs o de l'altre, sinó han de ser de tot el treball geriàtric que es faci en qualsevol lloc ens trobem, en qualsevol nivell assistencial ens trobem. Els anglesos, perquè sabem que el nostre sistema és molt especular, el que és el Regne Unit, també diuen una altra cosa que per mi és molt interessant. Aquí és un informe del Nuffield Trust que analitzava el creixement progressiu en els anys de les urgències i aquest que veieu aquí en vermell són les urgències potencialment evitables, o sigui, condicions que es podrien tractar potser a nivell ambulatori o al domicili. I aquest informe com resol aquest problema? Què diu que s'hauria de fer? Clar, primer de tot, considera que, com veieu aquí, si les urgències són resolutives, i sabem que els anglesos també estan muntant serveis d'atenció a la persona gran fràgils a urgències, la primera cosa que s'hauria de fer és considerar l'alta a domicili sempre que sigui possible. Diagnosticar, tractar, si hi ha exploracions, diferir-les, si es poden diferir posteriorment, i activar tota una xarxa de recursos domiciliaris que els anglesos tenen molt més desenvolupada que nosaltres. Per la qual ells diuen com a primera opció, sempre que es pugui donar al pacient d'alta a domicili no ingressar-ho quan arriba a urgències. Però no sempre és possible. Per la qual ells el que diuen és, si això no és possible, considerar o s'hauria de promoure un ingrés molt ràpid, en menys de 24 hores, en una unitat de valoració geriàtrica integral. En aquest cas, no parlen específicament d'aguts, de subaguts o d'altres recursos, sinó una unitat de valoració geriàtrica integral, que vol dir una unitat que es regeix sobre els principis de treball geriàtric. De fet, això és el que fan a Escòcia, aquest és una mica un algoritme de treball
per la resolució de crisis en persones grans a domicili. Aquí veieu que quan és possible s'intenten activar recursos d'atenció intermèdia al domicili, que inclús poden assumir les crisis de salut d'aquestes persones, i després et diuen els escocesos, si això no és possible, passar-los en una unitat d'atenció intermèdia en un hospital de comunitat, i si això encara no és prou, passar-la en una unitat d'aguts en un gran hospital. Per la qual hi ha un grading, una dose efecte de major intensitat i major resolutivitat segons les necessitats de la persona. Òbviament, navegar en tot això, com més recursos tinguem a disposició, més difícil perquè hi ha més factors que intervenen, però no es pot fer res més que fer-nos experts i gestionar millor els recursos que tenim. Tant de bo tenim més recursos possibles de valoració geriàtrica integral. Com ho tenim muntat aquí? Jo puc parlar més de la meva experiència, més que parlar en general. Nosaltres en aquest moment, als últims anys, tenim una unitat flexible que s'adapta en funció de la necessitat del territori, que en alguns moments, sobretot d'hivern, pot arribar fins a 40 llits i en alguns altres moments que no fa falta es pot reduir. Això, òbviament no és fàcil de gestionar, però hem trobat una fórmula que funciona bastant bé. Tenim, si sou curiosos de saber com funcionem, un metge geriatre, una infermera cada 12-13 llits aproximadament. A vegades tenim resident, no sempre. La continuïtat és 24/7, sempre tenim un geriatre en estructura de guàrdia, de fet en tenim 2, i òbviament també infermeria. Tenim un equip multidisciplinar, el fisioterapeuta valora el 100% de malalts que ingressen i amb tots fa un pla de treball preventiu o d'abordatge més rehabilitador, encara que l'estada sigui curta, i tenim proves bàsiques, com sabeu, el que s'ha de tenir: analítica urgent, gasometria, radiologia. El perfil de pacient, que encara no hem parlat, són pacients crònics descompensats, normalment amb un diagnòstic clar, diguéssim, ben diagnosticat, en el qual hi hagi un marge d'error o de dubte petit, i a vegades són pacients amb malaltia menor, però amb un quadre de complexitat. Per exemple, un pacient amb demència que fa una infecció d'orina i fa un delírium i és agitat, etc., també és candidat a ingressar en aquestes unitats si el diagnòstic està clar i si està estable hemodinàmicament. Nosaltres ho vam treballar clarament. El principal derivador és l'Hospital d'Aguts, perquè sobretot en el nostre territori, estem aquí a la zona nord, en Vall d'Hebron i Hospital Clínic, la pressió d'urgències és molt forta. Inicialment intervenia un equip geriàtric per seleccionar els pacients d'urgències. Això va durar uns anys i després el mateix equip d'urgències realment va agafar els criteris i els va entendre molt bé i es va fer expert, i la derivació tampoc ha empitjorat perquè els resultats continuen sent bons. També hem anat promovent molt l'ingrés directe des de primària. Això ho hem fet de forma molt controlada, amb algunes àrees bàsiques concretes que tenen dispositius de gestió de crònics, metges i infermeres habitualment, que ens deriven malalts al principi de la descompensació quan veuen que no responen als tractaments habituals a domicili i pels quals no hi ha un dubte diagnòstic específic. En alguns casos podríem fer proves als CUAPs, en alguns casos les acabem de fer nosaltres, però normalment són pacients que ells tracten habitualment a domicili quan es descompensen, però en aquell cas, per exemple, no acaba de respondre. Llavors ens ho poden derivar i realment els resultats també han sigut bons. Tenim un percentatge petit respecte als aguts, però realment amb resultats satisfactoris. Aquí veieu, habitualment tenim 700 altes a l'any, el 95% continua venint dels serveis d'urgències. L'edat mitjana és alta, són pacients respiratoris o cardíacs, i destaco que hi ha un 40-50% de pacients amb demència de base, el que clarament enteneu com complica el maneig d'aquests pacients, però òbviament també ens hem de dirigir a un cert grau de complexitat, perquè si no les coses potser no faria falta que intervinguéssim. La majoria va a domicili. Aquest crec que és una dada especialment bona, que menys del 3% trepitgen urgències en algun moment. L'últim any va ser menys de l'1%, o sigui, menys d'un malalt sobre 100 va tornar a urgències a l'Hospital d'Aguts en algun moment, el que vol dir no només que fem la feina bé, com crec que la fem, que també la selecció a l'origen és bona. I després, algú és inevitable que acabi passant a convalescència o llarga estada. En resum, són unitats que són clarament dotades de baixa tecnologia. Això és un dels factors distintius respecte a aguts, clarament, però crec que poden aportar un valor afegit molt clar en expertes en geriatria, aplicació de la valoració geriàtrica integral, treball geriàtric, prevenció de síndromes geriàtriques. No només tractem la condició mèdica, sinó amb el fisioterapeuta prevenim la immobilitat, l'alletament, diguéssim, també amb malalts sarcopènics molt sovint, fem una gestió molt més acurada de la prevenció i el maneig del delírium. Llavors, enfront de la baixa tecnologia, és aquest el valor afegit que podem aportar amb aquests pacients. Per la qual no és només en aquest punt una unitat que està
basada sobre gestió, sinó realment porta un valor afegit per al pacient, perquè en una unitat qualsevol, òbviament no en una UGA on això també es fa, una unitat qualsevol mèdica d'un hospital d'aguts, molt sovint no s'aconsegueix fer aquest tipus de treball molt més enfocat. En breu, molt breu, i anant acabant, alguns treballs que hem fet, perquè tingueu una idea una mica de resultats, no entraré en detalls. Aquest és un treball que vam publicar fa 2 anys ja, on miraven la selecció a urgències, com us deia, la selecció és clau, juntament amb la capacitat resolutiva de la unitat. Vam estudiar la selecció i vam trobar que aquesta eina que aplicaven a urgència, l'ISAR, que és un qüestionari, si el coneixeu, molt breu de 6 preguntes, molt geriàtric, com una mini valoració geriàtrica en diferents aspectes fonamentals, aplicada pels meses d'urgències, era l'eina que, entre altres, millor predia la evolució del malalt en unitat de subaguts. La predicció no és altíssima, però és el millor que vam trobar. També, recentment hem publicat un article comparant els resultats amb pacients etiquetats com PCCs o MACAs versus pacients no classificats com PCCs o MACA, ho va publicar la doctora Gual l'any passat. Els resultats bàsicament són comparables. És veritat que molt sovint no s'etiqueten pacients com a PCCs i MACAs, però que segurament eren molt complexos o més complexos i els resultats a la unitat són iguals, els pacients no PCC MACA. És veritat que després post-alta reingressen més i els resultats post-alta acaben sent pitjors perquè aquests malalts són més complexos. I també, això és més experimental, hem estat mirant una mica l'evolució funcional, de funció física, etc. En els nostres malalts això és una mostra més petita, però si us fixeu aquí, recuperen uns 9 punts de Bartel en molt pocs dies i també recuperen fan un millorament clínicament significatiu de SPPB i velocitat de la marxa, per la qual també de funció física el treball que fa sobretot fisioteràpia és molt positiu. Una limitació important és que aquestes unitats són molt heterogènies, és a dir, jo us parlo de la meva, però hi ha un treball que ha estat fent el Consorci Sanitari i Social de Catalunya en el qual s'ha demostrat que hi ha moltíssimes unitats que fan coses diferents, algunes inclouen més final de vida, algunes ho inclouen com a criteri d'exclusió, algunes estan en un hospital molt enfocat a la psicogeriatria i són bàsicament dedicades als pacients psicogeriàtrics descompensats. Com diuen els americans, quan has vist una unitat de postaguts només has vist aquella, perquè realment l'heterogeneïtat és molt alta i això és el que passa també aquí a Catalunya, es pot discutir si això és bo o dolent. I finalment, el debat no resol a UGA o subaguts, i li agraeixo la diapositiva al doctor Mas, que està aquí, també, i suposo que ell també en parlarà, es pot fer resolució de crisis agudes de malalts a domicili, amb malalts seleccionats també, però ell té experiència i realment els resultats funcionen molt bé, per la qual no estem parlant d'UGA subaguts, estem parlant de diferents recursos de valoració geriàtrica integral que poden funcionar per a perfils específics de malalts. Com diem, són malalts en una fase aguda de la malaltia, per la qual, que sigui subaguts o no subaguts, això ho podem discutir després. I finalment, si volem parlar de gestió, això és realment el final, fa uns anys van comparar la nostra unitat, realment molt al principi, a una unitat que estava dins d'un hospital d'aguts gran, universitari, i es demanaven moltes més proves per resultats molt similars, i també s'ha de dir que una unitat d'aquest tipus resulta més eficient o més barata en un entorn com Barcelona o en grans hospitals universitaris, diguéssim, d'un punt de vista de cost d'una alta, però, per exemple, respecte a un hospital comarcal més petit no hi ha molta diferència respecte a una alta de medicina interna. Llavors, es pot discutir si això és un avantatge i si és el motiu pel qual hi ha unitat de subaguts o hi han d'haver a tot arreu. Finalment, realment hem tingut atenció amb les unitats de subaguts també per altres entorns. Per exemple, això és el bloc de la Societat Anglesa de Geriatria, que va demanar-nos un article, un post en el seu blog sobre aquest tipus d'unitat i la seva resolució. I per concloure, els pilars del treball geriàtric, com estem dient, la valoració geriàtrica integral i tot el que comporta, realment potser és el fonament principal, es treballi o no es treballi, i jo crec que és un valor positiu que això l'estem exportant inclús a altres disciplines. Ara tenim les ortogeriatries, les oncogeriatries, els anestesistes estan interessats a la valoració geriàtrica integral. Es pot discutir si la valoració geriàtrica integral és només una eina de geriatres, i jo crec que també hem d'assumir aquest paper de contaminar la manera de treballar d'altres disciplines perquè tothom pugui atendre millor les persones grans. Aquí tenim el gran treball de la Mary Tinetti, que la teniu aquí, que és una de les guies de nosaltres geriatres, i fa poc va fer un editorial sobre quin és el futur de la geriatria, i entre altres coses, diu moltes coses, però una de les coses que diu
si surt la diapositiva, és que ella està convençuda que no ens hem de limitar a defensar les nostres unitats, sinó que un dels papers que hem d'assumir, a part de portar molt bé els malalts més complexos, és també fer pedagogia i formar persones d'altres disciplines o que treballen en altres unitats i disseminar aquesta manera de treballar en unitats de diferent tipus. També jo crec que quantes més unitats de valoració genètica millor, cadascuna per al seu perfil de malalts, i en això reitero, els subaguts no substitueixen els aguts, però tant de bo hi haguessin encara més unitats o tipus d'unitats que puguin atendre els malalts d'aquesta manera. I també en una unitat de subaguts realment a vegades es pot tornar a fer una medicina una mica més conservadora i intentant limitar a vegades tantes proves inútils i tant sobrediagnòstic inútil per un cert tipus de malalts quan no és adequat. I finalment una pregunta que ens hem de fer és si les subaguts han d'assistir a tot arreu. Jo crec que en entorns, en grans hospitals universitaris tenen molt de sentit, comunitats separades, en entorns diferents potser han d'estar com a part d'unitats dins dels hospitals d'aguts comarcals, però això és un debat que podem obrir i que això està tot per reflexionar. La limitació principal és la gran heterogeneïtat, com us he dit. Això no és només un problema nostre, la mateixa Meritinetti, també amb una carta que va acompanyar un article de fa uns anys sobre l'atenció postaguda, va dir que l'heterogeneïtat és tanta que estaria bé que ens posessi realment a veure qui pertany a on i què hauríem de fer dins de cadascuna d'aquestes unitats. No sé si s'ha d'estandarditzar al màxim, però una mica més d'homogenització, una mica més de benchmarking, segur que ens anirà molt bé a tothom per alinear les unitats cap a aquelles que tenen millors resultats. Moltes gràcies. Molt bon dia a tothom, moltes gràcies per haver-me convidat. Intentaré explicar la visió personal meva des d'un hospital d'aguts. Subscriveixo un 99% del que ha parlat el meu company, per això l'he deixat parlar ell perquè ho ha preparat molt bé i intentaré explicar alguns matisos. De fet, enllacem la diapositiva conclusions del marc identitari en la gran heterogeneïtat i he intentat fer un collage explicant al nostre entorn què és el que està passant. Jo crec que ens adaptem a les necessitats de cada un, a l'entorn, a les empreses, al sistema que tenim i en realitat les unitats de subaguts són un recurs més dins la cartera de serveis del CatSalut per oferir una alternativa a l'hospitalització per intentar descomprimir una mica l'assistència als hospitals d'aguts, als serveis d'urgències. Llavors, el que està clar és que les unitats d'aguts estan aquí, benvingudes siguin, les hem de desenvolupar, perfeccionar i possiblement ens hem d'adaptar a cada territori que necessitem. Jo passaré ràpid en marc teòric perquè jo crec que el bo és que discutim els que estem aquí. Hi ha un article del 2009 de la revista espanyola de Societat de Geriatria en què l'Olga Sabartés fan una sèrie d'especificacions. Jo crec que més o menys he explicat aquí. Jo crec que hi ha un contínuum i els hospitals aguts passem que les sugues estan ben consolidades i possiblement fins durant molts anys han hagut els recursos de mitja estada i llarga estada i l'aparició dels subaguts ha estat una forma de descomprimir, com dèiem, i d'alliberar llits aguts i llits d'urgències. Tot això és arxiconegut. Jo voldria centrar-me en el model de Levenson de quedar ben classificat quins pacients poden anar a subaguts i quins no. Perquè què és el que està passant? És a dir, en realitat, en la meva visió des d'hospitals d'aguts, què està passant? M'ho ha explicat molt bé el doctor identitari. Hi ha una gran pressió als serveis d'urgències, i moltes vegades, a aquestes hores del matí, quan els hospitals de subaguts tenen llits, pacients que potser no han estat prou ben triats estan anant a hospitals a unitats de subaguts i està passant que potser acaben ingressant a les UGAs els pacients que tenen problemàtiques socialment que ningú els vol i pels quals no es pot fer res i possiblement anant en crític constructiu, no anant en destructiu, jo crec que segurament aquí és un dels anclatges que hem de treballar tots. És a dir, jo crec que les presses i les emergències i la pressió fa que a vegades ens equivoquem i això és en primer lloc pel pacient i en segon lloc per les institucions perquè possiblement estem sobrecarregant de feina als hospitals, a les unitats de subaguts i les UGAs ens estan quedant amb pacients que no tenien que ingressar i urgència sobreviu com pot. Llavors, opinió personal. Què voldria jo fer des d'un punt de vista d'hospitals aguts? Jo crec que les unitats de subaguts, la literatura, en el pla director, quan el Pau Sánchez ja al 2000, principis del 2000, explicava els recursos societaris a Catalunya, una unitat de subaguts segurament hauria d'estar
per una població de 250.000 habitants o àrees específiques que ho necessitin i cada vegada cop més especialitzades, potser en psiquiatria o en pal·liatius. És a dir, s'ha d'organitzar perquè estem oberts i les necessitats van per davant de la normativa. La meva opinió és que les unitats de subaguts han d'estar en hospitals d'atenció intermitja, o en hospitals de proximitat. Nosaltres localment tenim un fenomen que és 2 de maig i possiblement són 2 empreses que treballen diferentment però haurien de col·laborar potser en aquest sentit, i en aquests moments estan ubicades al nostre entorn, les que depenen de nosaltres, en centres sociosanitaris. Clar, aquests centres sanitaris haurien d'estar dotats d'una manera que potser no estan tot ben dotats, és a dir, posa molta voluntat però potser no tots els mitjans. Jo idealment desitjo que les unitats de subaguts estiguin en hospitals d'atenció intermitja o hospitals de proximitat. La realitat és que en aquests moments estan en centres sanitaris. Quina seria l'estructura idònia per mi? Uns 20-24 llits com a mínim, amb 2 metges de dedicació completa, tal com ha explicat molt bé el doctor Marco Incitari, i jo crec que l'ideal seria, tinc dades pròpies del PIUC del 2014 de la unitat de subaguts del doctor Jordi Martín, que col·laborava i des d'urgències enviaven a subaguts d'Estia Palau, del centre sanitari Palau. Però l'ideal seria que subaguts fos una continuïtat d'aguts, on possiblement determinades analítiques, proves diagnòstiques, es fessin 2, 3, 4 dies aguts i complementar el tractament. La realitat també hauria de ser des d'urgències, amb diferents eines. En aquests moments, a l'Hospital de Sant Pau, el servei d'urgències en aquests moments està fent una formació perquè una geriatrització del servei d'urgències, hi haurà una àrea específica que en realitat la idea és bona, ja veurem a la pràctica com s'implementarà, però la idea és que aquests pacients que puguin anar, hi hagi una millor formació i valoració geriàtrica a urgències. En el cas concret nostre, és a dir, jo crec que les unitats de subaguts han d'estar molt lligades en la UGA, en urgències seleccionades. La realitat és que el 99% dels pacients nostres que van a subaguts, les dades de Marco Incitari, el 95% venien d'urgències, dades del 2014, el 99% dels pacients que anaven a subaguts venien d'urgències, no d'una UGA. Jo crec que aquí juga un paper molt important l'hospital de dia de geriatria. Per què? Perquè molts d'aquests pacients d'UGA o subaguts moltes vegades queden exploracions complementàries pendents, queden resultats pendents i un bon nexe unió per lligar i evitar viatges o transfusions o processos diagnòstics específics per evitar reingressos i viatges d'urgències és que l'hospital de dia geriatria polivalent en un ampli horari i ben connectat pot ajudar que això funcioni millor. I el tema pelut és el de l'atenció primària. Nosaltres tenim una atenció primària molt heterogènia i jo crec que les unitats de subaguts i els hospitals aguts s'han d'integrar en el territori i s'ha de pactar. El doctor Marco Incitari ho ha deixat anar implícitament, en àrees molt seleccionades, en gent molt seleccionada, tens èxit. Obrir les possibilitats dels subaguts a tota la primària i amb 1.000 interlocutors és impossible. Jo crec que en aquests moments la comunicació hospital, atenció primària, no funciona, però no funciona, excepte en el cas dels gestors de casos, en aquests casos funciona bé, però jo crec que per un metge d'hospital trucar i intentar connectar en un metge d'atenció primària és missió impossible. Jo crec que tindria que haver un directori que tots els metges d'atenció primària el mail estigués penjat i funcionar per mail, però això és impossible. És impossible, perquè fan horaris diferents, és impossible trucar. Doncs els gestors de casos i els PADES, en alguns casos, podrien ser un bon lloc per ingressar a subaguts des del PADES. No anava en aquesta xerrada de visió de l'hospital d'aguts, però m'ha posat en safat una idea que jo tinc. Els subaguts domiciliaris o de la primària, jo crec que hi tenim un ventall de possibilitats infinit i ens sorprèn, i m'adelanto al debat ja, ens sorprèn que segle XXI, ara aquí 4 dies vindrà la grip, jo sempre ho proposo en petits comitès de l'hospital, quan parlem hi ha 3 mesures, que podem discutir però s'adelanto ara, hi ha 3 mesures que ara que d'aquí 4 dies vindrà la grip, si s'implementessin des de la primària, descomprimiria molts hospitals. Una és protocols d'hipodermoclisis, pacients a alta dependència a residències, posar suero subcutani, aquests 2 dies que no me come i no me bebe, li enxufes un suero subcutani i pots fer contenció on estigui. 2, que aconseguir oxigen a casa no sigui demanant hipoteca, no sigui demanant hipoteca com és ara, aconseguir oxigen per un pacient és una hipoteca, és a dir, s'ha de poder posar oxigen a segons quins pacients, encara que a alguns se'ls hi pugui fer mal,
Després ja els controlarem. I 3, és si hi ha aparells de nebulitzacions a dojo. Ara, quan vingui la grip, que en lloc de posar 2 ventolins o comipresals al QAP, 2 dosis i cap a casa, un aparell de nebulacions val 60-60 euros, els de low cost, i si cada àrea bàsica tingués 50-60 aparells i els pacients, quan es descompensen, els hi poses la màquina a casa i 4 cops al dia i algú que supervisés, possiblement implementant aquestes 3 mesures disminuiríem molt l'assistència de serveis d'urgències i possiblement ho arreglaríem, no? I després jo, també, la meva unitat de subaguts ideal seria una unitat en la que molts dels pacients van a domicili, les dades que tenim nosaltres de l'any 2014 són similars a les del marc identitari, però has de tenir un drenatge, perquè clar, una de les coses que et fa por quan estàs als subaguts és que tens les portes obertes i si no tens possibilitats de tenir un centre sanitari que et faciliti la retirada, doncs pots estar bastant perdut, no? I aquest seria el meu plantejament ideal. Respecte a patologies per ingressar, jo crec que hi ha 3 patologies prínceps, cardíaques, respiratòries, després les infeccions, bàsicament la urinària i respiratòries. Jo crec que les infeccions cardíaques tenen que ingressar subaguts qualsevol miocardiopatia, però tenen que ser pacients que tinguin preferentment l'ecocardio fet i que la funció renal no estigui molt deteriorada. Perquè tots sabem que pacients que van a subaguts amb funcions renals deteriorades i si no pots fer analítiques a diari, una de les causes de reingrés és que el ronyó se'n va fer punyetes. I per tant seria, després l'ecocardio fet és molt important perquè avui en dia disposem de fàrmacs com el sacubitril valsartan, és a dir, tenim actuacions, és a dir, molts pacients grans que no tenen ecocardio fet, i llavors aquí és on deixo un paper l'hospital de dia, possiblement es pot coordinar perquè això quedi connectat. Jo crec que l'altre tema important, la gran patologia és a l'EPOC, insuficiència respiratòria, però hem d'assegurar que siguin pacients que no acabin necessitant una tecnologia com és la BNI. La BNI, possiblement, jo també dic en petits comitès com vaig aprendre cafès, en aquests moments és patrimoni dels pneumòlegs, però possiblement qui més es beneficia de la BNI, dit en aquesta sala al Congrés l'any passat, que va parlar una metgessa de BNI, el que es beneficia és el crònic aguditzat. És a dir, la literatura diu que el que es beneficia és el crònic aguditzat. I possiblement la BNI, i això que diré ara igual aixeca ampolles, acabarà sent una de les tecnologies dels geriatres. Geriatres no tenim tecnologia, tenim l'avaluació geriàtrica integral, però possiblement la BNI. Però de moment, mentre no sigui una tecnologia nostra, hem de procurar que els pacients que vagin a subaguts siguin pacients que necessiten de ventilació no invasiva. I després, quan derivem pacients en infeccions del tracte urinari, que és el delirium, sense delirium, en altres síndromes geriàtriques, és fonamental que, i avui en dia és una tecnologia que a urgència és fàcil de fer, no podem enviar un pacient a 39 de febre a subaguts si algú no li ha passat el micròfon per la panxa per assegurar-se que no té un pedrús que no està embossat, perquè jo crec que això segueix passant i algú té que tornar. I jo crec que en aquestes aportacions personals, tot això són dades nostres del 2014, els pacients estaven molt dependents, dels 220 pacients, quasi un 50% tenien un Bartel 0, això vol dir que no vam fer-ho bé, no es va fer bé, però així i tot se'n va anar a casa molts d'ells, un 48,6% se'n van al domicili, i jo crec que és més important que entrem al debat, no vull entrar en marcs teòrics i llançar idees, i moltes gràcies per escoltar-me. Gràcies, Jordi, però farem poc debat, perquè ja ens hem passat un quart d'hora, hem començat tard. Jo preferiria dir, a no ser que no vulgueu intervenir, llavors sí que faríem debat, però a mi m'agradaria del públic, que segur que heu estat treballant en subaguts d'una manera o una altra, però si algú té alguna cosa a dir o algun comentari, alguna reflexió, doncs per compartir estaria molt bé. Algú s'anima? Aviam, va. Joan Manel. Sí, jo et conec i nosaltres sí, però hi ha gent que potser no presenta, sisplau, posa't dret. Ara, perdoneu, que hi ha una gran heterogeneïtat en els criteris de derivació i que en moments de tensió realment els serveis d'urgències, i penso que en aquest sentit hem de ser molt comprensius i estar també molt al costat dels professionals que estan a primera línia, però que fa falta, hem de revisar d'una manera molt exhaustiva aquests criteris de derivació. Crec absolutament imprescindible, és a dir, en aquest moment, en el segle XXI, una unitat de subaguts que no estigui integrada amb les unitats d'aguts de la seva xarxa no funcionarà bé.
i crec que aquest és un tema que també s'ha de resoldre i no sé si el Pau encara hi és, però crec que és imprescindible un tema d'acreditació i d'estandardització de totes les unitats de subaguts per intentar donar els millors resultats a les persones que atenem. Gràcies. Bueno, jo crec que en Marco vol parlar, a més, bastant, no? No, només una resposta breu al Joan Manel, que també va una mica amb el que deia el Jordi. Estic d'acord, l'heterogeneïtat també el que jo explicava, de fet llàstima que no hi hagi en Pau perquè jo crec que s'ha de fer aquesta feina d'estandardització, encara que cada territori és diferent i un mínim de flexibilitat s'ha de deixar. Que les unitats de subaguts han d'estar integrades segurament, jo en el meu petit, perquè en aquest moment puc gestionar la meva i res més, el que deia el Jordi de la seva unitat ideal més o menys acabava sent així d'un punt de vista de criteri, etc. I també la selecció que es fa dels malalts a la nostra, que ens envien, tampoc és tan dolenta, perquè pensem que bàsicament cap o 1 sobre 100 torna a trepitjar l'hospital d'aguts i van a domicili i realment també els reingressos els estem seguint i no són especialment alts, per la qual potser vivim una realitat una mica especial, però jo crec que s'hi pot arribar a fer això i s'hauria de fer. L'única cosa que potser no estic tan d'acord, és a dir, estic d'acord que ha d'estar integrada funcionalment en la UGA, el que sí que tinc dubte és que el model hagi de ser el malalt va a la UGA i després de 3-4 dies va a subaguts. Això per què? Perquè crec que si es fa una bona selecció es pot evitar una transició. Sabrem que la persona gran en cada entorn que va realment és tornar a començar, és opcions de desorientar-se, de fer delirium, etc. Llavors, si el malalt està ben seleccionat des del principi, li evitem una transició que potser pot ser innecessària. La sortida a convalescència està clara. També, per exemple, nosaltres el que fem al nostre hospital, a vegades si són malalts amb problemes socials molt importants que en 8-9 dies no poden marxar, els ingressem directament a convalescència des d'on sigui, des d'urgència, des de primària o des de... O sigui, hem de ser molt més flexibles amb els recursos per donar servei als malalts i per donar servei al territori. No pot ser que cada cosa sigui una caixa tan estanca. Et dono la raó, potser m'he expressat malament. Jo crec que el que és molt perillós és que d'urgència, sense cap criteri geriàtric o sense que hagi participat, quan dic UGA, possiblement, tal com van les coses, ens entenem, no? És a dir, en efecte, en aquests moments de Sant Pau s'intenta fer que hi hagi una generalització del servei d'urgències, però... perquè jo crec que a vegades la realitat, i ho he parlat amb altra gent, és que moltes vegades la pressió del dia a dia i tenen llits de subaguts cap allà per descomprimir quan allò està ple i segurament hem d'ordenar-ho, i s'ha d'ordenar possiblement evitar que la gent vagi... Jo crec que la clau és fer-li entendre als d'urgències que és veritat que tenen molta pressió, s'han de treure sobre els malalts. El problema és que si no fan una bona selecció va en contra d'ells, és a dir, si ocupen un llit amb un malalt que després no pot ser donat d'alta és un problema, llavors és millor fer una bona selecció i si ocupen un llit amb un malalt que no es pot gestionar en unitat de subaguts després li torna, per la qual tenen doble problema, doble pressió. Nosaltres vam fer aquest treball, inclòs amb les urgències de Vall d'Hebron, que és de lo més complicat, entenc, fent sessions amb ells, anant-li a explicar, convidant-los, ells no han vingut tant, però per exemple hi ha adjunts de CUAPs i inclòs d'urgències d'altres hospitals que han vingut i s'han passat un dia amb nosaltres veient que eren les unitats de subaguts, veient que funcionava, quina exposició teníem, i això, el missatge fonamental és aquest. O sigui, si la selecció no està ben feta i derives al mal només perquè te l'has de treure de sobre, tu tens un problema en 24 hores o en una setmana. Sí, totalment d'acord. I en Palmeria, que possiblement atenció primària i CUAPs, és a dir, es poden tractar molts subaguts allà, molta descompensació, la proposta meva que l'oxigen és una hipoteca, un dia que algú et posin oxigen, no? Hi ha alguna aportació aquí? Jo m'alegro molt de que els dos ponents no tinguin la distorsió cognitiva més freqüent que existeix segons els psicòlegs, que és el pensament polaritzat. Vull dir, i m'alegro molt que sigui així, perquè a més aquest tipus de pensament, i ho dic per tot el que es passarà avui i demà en tot el Congrés i fora del Congrés, només el que fa és afectar el raonament i disminuir l'empatia. Moltes gràcies i continuem. Hi ha tres possibilitats, hi ha més de tres possibilitats, però dins del Congrés n'hi ha tres possibilitats, que seria la patologia esofàgica, que es faria aquí a l'auditori, vull dir, la insuficiència cardíaca, que es farà a la sala 3, i un taller de sondatge urinari, que
pràctic, evidentment, vull dir, a la sala 1. Ja podem fer el que vulgueu. Gràcies.